a més, no hi ha camps de res. La d'allà sí, però la de fora no, eh? Eh? A veure. Jo no, allà a Masnou hi portava amb trossos de 25 a 50, 200 metres de cap guardats. Aquí no hi ha res enlloc. No, que no és això. No és això. T'estic filmant. A veure, Xac, saluda al personal. Hola, patata. Molt bé, ja està. Ja està. Ja està la màquina trencada, eh? Jo te lligo, veus? Sí, perquè tens marge a tirar la boia a dalt i el pes està a l'aigua encara. Està tot amarrat aquí, no pots pujar-lo tot. Ja veurem com ho fem. Si aquesta la trauré jo o serà jo. Ja. Vale. Sí. Bueno, curs aquí, què tens? Sí, va fent així. Apuntem a la 60. Com pujo va a 260 i com baixo se'n va a 270. 260.